grup Gospel Viu neix l'any 2008 després de que Moisès Sala proposés crear un nou cor de gospel a Palafolls, després d'haver-se endinsat en les arrels musicals i corals d'aquest estil. A més, des del 2006 van iniciar el seu projecte solidari Gospel Sense Fronteres, amb els que col·laboren amb diferents organitzacions i associacions que treballen i lluiten per una infància i una societat més justa. A diaridelamusica.com hem tingut el plaer de parlar amb Moisès Sala, que ens ha convidat al pròxim espectacle de Gospel Viu del 17 de novembre al Gran Teatre del Liceu de Barcelona. Gospel Viu va néixer l'any 2002, érem un grupet d'amics, de 14 amics, que vam decidir començar a cantar aquest tipus de música, aquest tipus de música espiritual, una música que neix del cor, de les ganes de fer coses en aquest món. I bé, estàvem buscant un nom, teníem clar que una part del nom havia de ser gospel per diferenciar-nos del reste de formacions més tradicionals, i el anar provant què li podem posar, com li podem dir, doncs teníem clar que això, que volíem transmetre molta vida, molta força, molta energia, i va sortir el Viu com a complement perfecte, i d'aquí va quedar Gospel Viu. Qui composa Gospel Viu? Gospel Viu, a dia d'avui, està formada per prop de 100 cantaires. Això tampoc és novetat, perquè les corals de gospel o les grans corals de gospel a Catalunya ja són això, entre 80, 90, 100 persones. El que sí que el fa diferent és que Gospel Viu és un projecte comú. Estem parlant de 12 comarques de més de 30 poblacions a Catalunya. Des de la Jonquera fins a Viladecans, l'Ametlla del Vallès, Sant Hilari de Sacalm, Mataró, Barcelona, Badalona, Girona... Ja et dic, més de 30 poblacions que s'ajunten cada dimarts per cantar, per passar-ho bé i per disfrutar. Com i què us porta a iniciar Gospel Sense Fronteres? La idea de Gospel Sense Fronteres va néixer cap al 2006, més o menys, fa uns 4 anys. Vèiem en els primers concerts que Gospel Viu era capaç de crear molta força a l'escenari. Vèiem que el públic connectava molt bé amb nosaltres, amb el tipus de música. Vèiem que en un concert de 2 hores, la que duia 1 hora cantant, doncs tothom es posava dret, picant de mans i saltant i cridant. I vàrem pensar per què no aprofitar aquesta energia, aquesta força, per què no aprofitar-la per fer alguna cosa més que només gaudir de l'èxit, no? O gaudir dels somriures o de l'alegria d'aquell moment. I va ser quan vam decidir d'aprofitar, vam contactar amb diverses entitats solidàries, amb diverses fundacions, associacions, ONGs, que treballen bàsicament per la infància, que es dediquen a ajudar els nens. Teníem moltes ganes d'ajudar a les persones que saben ajudar a la infància. Vam contactar amb ells, cada any amb una entitat diferent. Vàrem començar amb Joan Petit, amics de Joan Petit, nens amb càncer. Vàrem seguir amb Fundació Vicenç Ferrer, l'Associació Catalana de la Síndrome de Rett i Hospital Sant Joan de Déu, l'any passat, 2009, amb Somrises de Bombay, i aquest any repetim amb Amics de Joan Petit, Nens amb Càncer. Pensem que és una forma de donar sentit a la nostra música, ja que són capaços d'arribar a gran públic, a molts centenars i bastants milers de persones al cap de l'any, doncs que tothom quedés impregnat d'aquest sentit solidari. El proper 17 de novembre teniu una gran cita al Teatre del Liceu de Barcelona. Què hi podrem trobar? El proper concert és el Gran Teatre del Liceu, és un concert important, és tot un repte per nosaltres. De fet, Gospel Viu serà la primera formació de gospel nacional que actua en aquest escenari, que actua al Gran Teatre del Liceu. Això és un repte, per descomptat. Tenim moltes ganes, molta il·lusió, igual que quan hem actuat al Palau de la Música, a l'Auditori o qualsevol teatre de Catalunya o de fora de Catalunya. Però
En aquest cas, el Gran Teatre del Liceu té el valor afegit de que és un concert que cantem per Active Africa, una entitat que treballa en projectes a Kènia i a Malawi per creant escoles per infants, ajudant els nens petits, la gent que està, els nanos que estan malalts, la infància, les seves famílies, i ens hem proposat, juntament amb Active Africa, d'omplir aquest gran recinte que és el Liceu. Estem parlant de més de 2.200 entrades. Estic convençut que estarà ple a vessar i que serà una festa de gospel i de música fantàstica. I per últim, quins són els propers projectes de Gospel Viu? Gospel Viu, després d'aquest concert de Liceu, Gospel Viu segueix amb els seus espectacles, amb els dos que tenim ara actualment en cartellera, que és The New Gospel Experience i Spirituals. Serem el 3 de desembre al Teatre Principal d'Olot, cantant en el concert de final de projecte per Joan Petit. I dues dates molt importants també, 22 i 23 de desembre, tanquem el Festival Els Grans del Gospel, un dels festivals referents d'aquest estil a tota Europa, acompanyant els Brotherhood Singers, un quintet d'espirituals negres de Kentucky, que són fabulosos, i de fet us convido a tots a l'Auditori de Barcelona el 22 de desembre i a l'Auditori de Girona el 23 de desembre, una bona forma d'enfocar les festes de Nadal. El secret de l'eterna joventut és lluitar cada dia per millorar el món. És crear i oferir serveis que millorin la vida dels altres. El secret de l'eterna joventut és buscar i donar solucions als que arriben, als que marxen, als que comencen, als que es consoliden, als que tenen somnis, als que prenen decisions. Aquest és el secret de la nostra joventut. Caixa Laietana. Esperit jove. Experiència aprovada.